Esquerres per la Independència, pels qui no ho sabeu, qui no ho coneixeu, va néixer a l'agost del 2014 i pretenia ajuntar sota un mateix paraigües a tota la gent d'esquerres que en aquell moment vam decidir fer campanya pel sí sí a la consulta del 9 de novembre. Aleshores vam fer una campanya pel 9 de novembre, la segona campanya va ser per les eleccions del 27 de setembre del 2015 i ara recentment amb l'anunci del president Puigdemont al setembre de fer un referèndum el 2017 ens hem tornat a activar amb una nova campanya sota el lema Referèndum, República, sí. Deixa molt clar els objectius d'aquesta campanya. Quan va néixer aquesta campanya el 2014 va rebre molt suport de més de 80 entitats i organitzacions d'esquerres, tant nacionals com locals. Entre aquestes hi ha la CUP, hi ha Esquerra Republicana, hi ha Poble Lliure, la Intersindical, el Sindicat d'Estudiants, la GERC, Constituents per la Ruptura, Drassanes per la República Catalana i múltiples entitats. Nosaltres pretenem ser un espai de diàleg, de reflexió, d'opinió, de compartir anàlisis i d'acció conjunta entre totes aquestes persones que ens sentim d'esquerres, independentistes i autodeterministes. I participem tant gent que ve a títol representatiu de col·lectius o gent a títol individual, independentment del seu carnet polític i si el té. Hi ha gent que no té carnet i això és el més interessant d'aquesta plataforma. Com us deia, el que ens uneix a tots els que participem de la plataforma és la defensa ferma del dret a l'autodeterminació i el pensament d'assolir una república catalana per superar totes les desigualtats que actualment existeixen a la nostra societat. Com us deia, hi ha dos grans objectius, que és garantir que se celebri el referèndum aquest 2017, sigui el juny o sigui el setembre, i que guanyi el sí a la independència aquest referèndum. Què creiem nosaltres que cal fer per assolir aquests dos objectius? Un és continuar portant el màxim de persones indecises cap a posicions proindependentistes i des d'una perspectiva d'esquerres. Segon, continuar portant aquest procés cap a la independència el més a l'esquerra possible, sumant-hi totes aquestes persones i moviments socials i al mateix temps incidint-hi. 3. Ser nosaltres, Esquerres per la Independència, un paraigües, un espai per tota aquella gent que no disposa d'un col·lectiu per treballar per la defensa ferma del referèndum i per treballar per la defensa ferma de la República Catalana independent. Creiem que des d'aquest espai que som nosaltres sí que ho podran fer. 4. Creiem que hem de crear ponts entre independentistes i l'espai autodeterminista que s'anomena dels comuns. I creiem que només les esquerres independentistes ho podem fer. I per últim, l'organització del poble. Això no cal que us expliqui perquè ja s'ha demostrat bastament que si el poble sortim al carrer i ens organitzem no hi ha classe política que ens aturi. Aleshores, la nostra campanya, com veureu en aquest fulletó que us hem repartit, pivota sobre 3 eixos. El primer és la defensa de la democràcia, la sobirania del poble català i el referèndum. El segon eix és la necessitat de la ruptura democràtica amb el règim espanyol i el tercer eix és la República Catalana com a única eina pel canvi social que necessitem. Aleshores, a partir d'aquests 3 eixos fem un discurs. La campanya ha decidit fer un discurs. Quin és aquest discurs? Primer de tot, analitzem que ens hem de dirigir a les masses, a la gent del carrer, a les bases. No ens hem de dirigir ni hem de pretendre convèncer a cap dirigent polític de cap organització d'esquerres no independentistes, sinó que ens hem de dirigir a les bases. Això no vol dir que si algun dirigent d'esquerres no independentista diu alguna bajanada no li puguem replicar allò que ha dit, això també ho podem fer, però principalment no anem a convèncer-lo, sinó que anem a les bases. Expliquem ja que el dret a l'autodeterminació, com el seu nom propi indica, és un dret no subordinat, sinó que és un dret unilateral, és un dret de determinació que no se subordina a cap poder aliè que no sigui el de la pròpia sobirania del poble en qüestió.
Expliquem també que l'estat espanyol ara mateix és irreformable, no s'hi donen les condicions ni per fer cap revolució, ni per cap transformació social, ni per cap ruptura amb el règim del 78, sinó que creiem que aquestes condicions es donen ara mateix a Catalunya per crear una nova república independent on les esquerres en tinguem l'hegemonia. Diem i expliquem que som independentistes precisament per construir una societat més justa. Aleshores, i lluny de ser egoistes, i va en relació amb l'estat espanyol, creiem que l'empenta rupturista que pot suposar la independència de Catalunya és l'element decisiu per fer caure el règim monàrquic espanyol i impulsar també processos d'alliberament a la resta de l'estat espanyol, sigui a Euskal Herria, sigui a Galícia, sigui a Castella o a Andalusia, o si més no, una refundació profunda d'aquest estat que també necessiten més enllà de Catalunya. O sigui, creiem que és i seria contraproduent esperar més a fer la ruptura per la independència. Com us deia, doncs, és un discurs independentista i de classe, i no ens amaguem que anem a disputar també l'hegemonia convergent per tal de ja començar a construir un país des de l'esquerra i fer-ho d'una manera unida, que les esquerres estiguin unides per construir un nou país. Aleshores, com ens organitzem Esquerres per la Independència, que és una mica el que anem a fer aquí avui a Sants. Tenim un nucli impulsor que es reuneix cada 2 dilluns aquí a Barcelona i analitza una mica quin discurs hem de fer cada setmana, quins actes hem de promoure, quins nuclis hem de reforçar, etc. Quan vam decidir començar aquesta nova campanya Referèndum República Sí, vam analitzar vam decidir fer una cosa que no havíem fet els 2 últims períodes, que és el que estem fent avui aquí, que és territorialitzar la campanya, obrir nuclis al Maresme, a Ponent, aquí a Barcelona, al Camp de Tarragona, al Vallès Occidental, etc. I per què fem això que no havíem fet abans, que és obrir nuclis arreu del territori? Per 2 motius. Un, perquè creiem que estem en temps de descompte, que no podem perdre el temps, que hem de mesurar molt bé els esforços i hem de saber a quines zones hi ha un alt grau d'indecisos. No hem d'anar ni als llocs on la gent està convençuda pel sí, ni als llocs on la gent està convençuda pel no, sinó que hem d'anar als llocs on sabem que hi ha una gran bossa de persones que encara dubten. D'això en diem fer un treball molt quirúrgic. Aleshores, per això és interessant que els nuclis, que creixin nuclis arreu del territori, perquè ells coneixen més la realitat local i comarcal. Primer això, i l'altre motiu, que va en relació amb el primer, òbviament, és que creiem que no hem de parlar de com volem el país en termes amplis. No hem de parlar de com ens imaginem el país, de com el volem, com ens agradaria que fos, sinó que hem de parlar dels problemes concrets de la gent, el que a la gent li preocupa cada dia. I això s'ha de fer a cada lloc on els problemes quotidians poden variar. Sí que n'hi ha uns de generals, però hi ha uns de concrets. Aleshores, hem de saber el que a la gent li preocupa i ser capaços d'explicar-los que amb la construcció d'una nova república catalana i amb el seu procés constituent participatiu tenim l'oportunitat de solucionar tots aquests problemes, ja sigui el preu abusiu de l'energia, sigui la inaccessibilitat al dret a l'habitatge digne, ja sigui els problemes amb rodalies, ja sigui l'elevat preu del lloguer, per exemple al Camp de Tarragona tot el que té a veure amb la indústria petroquímica, a Ponent tot el que té a veure amb temes d'infraestructures, a Terres de l'Ebre tot el que té a veure amb el tema de l'aigua. Hem de saber què li preocupa a la gent i anar a explicar que amb la independència podrem solucionar aquests problemes. Ara bé, el que no hem de fer és enganyar. No direm que amb la independència els trens arribaran a l'hora ni que el lloguer tindrà un preu baix, sinó que anem a explicar que tenim una oportunitat per solucionar aquests problemes, que si ens quedem aquí al Regne d'Espanya, de ben segur que no es podran solucionar. Aleshores, un cop tenim aquestes zones detectades i cada nucli d'Esquerres per la Independència ha analitzat quins problemes reals concrets té la gent al seu dia a dia, que li afecten dia a dia, doncs ens hem de dedicar a fer actes i debats sobre com solucionar
aquests problemes, no? A explicar que amb la República Catalana tenim l'oportunitat de solucionar-los, hem de fer actes de reclamació del referèndum, tot i que està anunciat pel president Puigdemont, aquest referèndum encara no està convocat. Hem de continuar reclamant aquest referèndum. Podem fer repartiment de propaganda, podem fer repartiment i podem fer agitació. Una altra cosa que també se'ns va acudir és que notem, potser, que la gent està una mica cansada d'anar a escoltar la xapa de que la independència de Catalunya és la millor solució de totes. El que hem de fer és fer que la gent participi d'aquest procés de construcció d'un nou país. El que hem de fer és fer debats amb la gent perquè vinguin a participar de com s'han de solucionar aquests problemes que aquesta gent pateix. Creiem que és el millor mecanisme per enganxar-los i animar-los a fer un país des de la base. Una altra cosa que podem explicar, i és una cosa que estem treballant encara a nivell nacional, segurament al març, a finals de març, principis d'abril farem la presentació, és una nova campanya, o una subcampanya de la nostra campanya, que de moment l'hem titulat Catalunya Minut Zero. Això què vol dir? Vol dir que des del minut zero, del minut zero de la independència de Catalunya, hi ha una sèrie de qüestions que ja estaran aprovades. Per exemple, el Parlament de Catalunya va rebutjar el TTIP. El Parlament de Catalunya té aprovada una llei d'igualtat entre homes i dones retallada pel Tribunal Constitucional. El Parlament de Catalunya ha aprovat una llei que prohibeix la tauromàquia. El Tribunal Constitucional ens l'ha tombat. El Parlament de Catalunya ha aprovat lleis contra la pobresa energètica, contra impostos als habitatges buits, i tot això se'ns ha estat anul·lat pel Tribunal Constitucional. Entenem les esquerres que des del minut zero tot el que el Tribunal Constitucional ens ha suspès ha d'entrar en vigor. I això no vol dir imaginar-se un país com el volem, sinó que ja seria així. Si Catalunya fos una república, tindríem tot això, i això ho hem d'explicar. Sobre els ponents, per exemple, jo vinc del Maresme, vinc de Sant Pol de Mar, i hem obert 3 nuclis allà. Hem fet un nucli a l'Alt Maresme, un nucli a Mataró i un nucli al Baix Maresme. I ens coordinem a nivell comarcal un cop al mes, i cada nucli treballa autònomament. Allà al Maresme, per exemple, hem d'anar a poblacions com Pineda de Mar i Malgrat de Mar. Pineda de Mar i Malgrat de Mar són poblacions que des de sempre ha manat el Partit Socialista de Catalunya, tot i que a Malgrat ara hi ha hagut una moció de censura i se'ls ha fet fora, però sempre han manat, tenen una hegemonia molt important. Aleshores són 2 llocs on hem d'anar a fer feina, que tenim analitzat que hem d'anar. Quan fem allà un acte, una xerrada, o si es fa a un altre lloc també, hem de pensar bé quin perfil de ponent anem a aportar en aquesta xerrada. Com us deia, hem de fer un treball molt quirúrgic, ben pensat per no perdre el temps ni malgastar esforços. Aleshores, pensem que hi ha Malgrat o a Pineda, que sempre ha manat el Partit Socialista, potser convindria portar ponents d'un perfil, per exemple, d'Antoni Comín, el conseller de Sanitat, un exsocialista, catalanista i maragallista, que ha entès que per la consecució dels objectius del Partit Socialista cal la independència de Catalunya. Entenem els objectius com una societat més justa, democràtica, etc. Doncs cal analitzar bé, per exemple, potser un ponent més jove amb arracades potser no convencerà els votants del Partit Socialista. Doncs això cal fer aquest treball, d'analitzar el que vol escoltar la gent, el que li preocupa i quin és el millor interlocutor per interlocutar amb ells. Com us deia, és important la tria dels ponents i no m'allargaré més, simplement això, que estaria bé obrir un nucli aquí a Sant Montjuïc, tres nuclis. Penso que aquí, per exemple, podríeu fer actes de l'estil, com us deia, de debats de com solucionar aquests problemes concrets de la gent, fer actes explicant el que ja estaria aprovat o el que tindríem aquí a Catalunya si fóssim una república. Potser aquí a Barcelona entenc que els problemes quotidians de la gent, a part de Rodalies, que els trens funcionen malament, potser l'estat del metro, potser els preus abusius dels lloguers, el preu de l'energia, etc. Tot això són temes que a la gent li afecta molt. Potser tocar aquests temes, etc.